Bon dia, el meu nom és Bàrbara Palacios, soc la directora del Caixa Fòrum Macaya, de la Fundació La Caixa, en nom de la qual us dono la benvinguda. Avui presentem el 5è informe de l'Observatori dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, o ODS, coordinat per l'Observatori Social de la Fundació La Caixa, juntament amb la Càtedra de Lideratge i Governança Democràtica de SADE. Com sabeu, la majoria dels que esteu aquí, l'objectiu d'aquest observatori dels ODS és realitzar el seguiment de la implementació de l'Agenda 2030 per part d'un grup bastant representatiu de les empreses espanyoles. L'informe que avui presentem, titulat La contribució de les empreses espanyoles a l'Agenda 2030, analitzarà concretament el compromís d'aquestes empreses amb la sostenibilitat. Us en donaran més detalls l'Àngel Castiñeira, director de la Càtedra de Lideratges de SADE, el Ferran Curtó, que n'és el director adjunt, i l'Anna Maria González, membre de l'Observatori dels ODS i directora de projectes també de la Càtedra de Lideratges i Sostenibilitat de SADE. Sense més, gràcies per venir. Gràcies. Moltes gràcies, Bàrbara. Molt bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest dia d'avui. I també en nom de la càtedra us donem la benvinguda a aquesta presentació del 5è informe de la contribució de les empreses justament als objectius de desenvolupament sostenible. Voldria començar per fer breument uns agraïments a algunes de les persones i institucions que hi ha al darrere que ens han ajudat no només en el desenvolupament del projecte, sinó sobretot en el treball dels continguts. I a banda de la Fundació La Caixa i més concretament de Caixa Fòrum Macaya, és molt important que tingueu en compte el paper del Consell Assessor, que després esmentarem, on hi ha persones que veritablement ens han anat fent un seguiment important. L'Arantxa Ribot, de la Fundació La Caixa, en Joan Batalla, de FONSEAM, la doctora Maite Costa, catedrà de Sostenibilitat Energètica de la UB, en Rosa Maria Juny i Sergi Fuster, de la Fundació PIMEC, la Sandra González, de CaixaBank, la Leire Pajín, de REDS, i en Rafael Vilasanjuan, d'ISG Global. A banda d'això, una part dels continguts que trobareu en el capítol 2, que en aquest cas eren entrevistes a les empreses del grup pilot, empreses que en aquest cas corresponen a les que podríem anomenar grans, per cotització, per nombre de treballadors, etc., doncs també hi ha un conjunt de persones que ens han atès i que no faré la lectura de totes elles, especialment per la llargada que m'ocuparia ara mateix. Deixeu-me, sí, almenys fer una brevíssima introducció a alguns dels elements d'aquest informe. A veure si des de la coordinació de la veu ens poden posar sí. Ara. Molt bé. Judit, vols passar la següent diapositiva, sisplau? Molt bé. Tot i que en la cloenda el director responsable de l'Observatori, l'Àngel Pes, farà referència, deixeu-me dir-vos d'entrada que l'Observatori dels Objectius de Desenvolupament Sostenible és una iniciativa que respondria clarament a l'objectiu 17 de l'Agenda 2030, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible vinculats amb les aliances. És un acord entre la Càtedra de Lideratges i Sostenibilitat de SADE i la iniciativa i el lideratge també de la Fundació La Caixa. Per impulsar justament aquest estudi, com podreu veure en aquesta imatge, intervenen, a més del Consell Assessor que ja he esmentat i que d'alguna manera fa també de Consell Acadèmic per assegurar la robustesa i la claredat, la importància de les dades i la rigorositat de les dades estudiades, hi ha, com podeu veure, altres organismes que intervenen. D'una banda, el que podríem dir el gruix de les empreses cotitzades a tot Espanya,
perquè justament treballem una part quantitativa de l'informe a partir de les seves memòries, a banda d'altres documents, i d'altra banda dos tipus d'organismes que ens donen suport. Un, com he dit, que és el grup d'empreses pilot, que seria bàsicament un grup d'empreses grans, moltes d'elles vinculades a l'IBEX 35, amb les quals cada 2 anys, bianualment, fem un intent d'estudi qualitatiu dels avenços o de les innovacions fetes en l'àmbit de l'Agenda 2030 i en general de la sostenibilitat. I un altre col·lectiu també de grups, en aquest cas que representen pimes, petites i mitjanes empreses, que atès que no estan obligades a desenvolupar o a presentar una memòria no financera, una memòria que incorporin dades socials i econòmiques, el que fem és un treball més de focus group o qualitatiu també cada 2 anys. A banda de l'element de l'observatori, voldria que us fixéssiu que aquesta és la 5a edició d'aquest informe i que any rere any aquests informes s'han trobat en conjuntures parcialment diferents. La primera edició, que correspon a l'any 2018, l'objectiu prioritari, recordeu que l'agenda va ser aprovada al setembre del 2015 per part de Nacions Unides i que el primer informe surt publicat el 2018. L'objectiu en aquell moment era potenciar la màxima divulgació del que representava l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. Recordo, aquí també amb l'Àngel Pes, el primer col·loqui presentació que vam fer, on algunes de les persones assistents ens van insistir molt en aquesta feina de divulgació perquè en aquell moment l'Agenda 2030 encara era molt poc coneguda. Veieu com després hem anat incorporant altres elements. En el segon informe de l'any 2019 posàvem l'accent en la dimensió transformadora de l'Agenda 2030, com justament l'agenda podia representar un full de ruta innovador, el primer full de ruta per la humanitat, amb la possibilitat de, tant en l'àmbit social com en l'àmbit medioambiental i en l'àmbit econòmic de la generació de riquesa i prosperitat, contribuir a la transformació de les societats. En l'any 2020 vam treballar el tema de la necessitat d'accelerar justament l'Agenda 2030. Estàvem ja en els inicis de l'impacte disruptiu de la Covid i la paràlisi que això va representar des del punt de vista econòmic i social i justament es feia més urgent que mai accentuar la importància de l'acceleració dels objectius de desenvolupament sostenible. Això ens va portar a fer-ho igualment en l'any següent, l'any 2021, parlant de la rellevància de l'Agenda 2030. Estem també en anys on les conjuntures internacionals ens porten, per exemple, el paper de la COP26, de la COP25, etc., on també la trobada entre representacions d'organismes internacionals, dels estats i també d'empreses i ONGs representaven un possible impuls justament a aquests objectius. I finalment ens trobem amb l'any 2022, on el que hem volgut posar l'accent, justament amb les entrevistes amb directius i consellers d'empresa, és amb quin tipus de tensions, de dilemes, de contrapartides, d'allò que en anglès et diuen trade-offs, estan vivint les organitzacions en aquest intent de trànsit, de canvi, des del que podríem dir les economies o les energies fòssils a les economies i les energies renovables. I tot el que això representa no només en l'àmbit, per dir-ho així, medioambiental, sinó també en l'àmbit social. Per tant, aquestes tensions que ens permeten moltes vegades intentar avançar, però trobar-nos amb dificultats, obstacles, elements que ens tornen encara al que podríem dir el vell paradigma del business as usual. L'estructura d'aquest informe, el que teniu ara a les mans, pràcticament consta de 3 grans capítols. Un primer capítol, el títol del qual és Dificultats en la transició cap a la sostenibilitat, on jo crec que és un especialment bon capítol d'anàlisi de conjuntura. S'intenta analitzar, ho podreu veure amb el detall de l'índex, què ha passat en el darrer any, especialment en l'any 2021, almenys pràcticament fins a la redacció de l'informe,
Recordeu que la guerra d'Ucraïna comença el 24 de febrer i que en aquell moment nosaltres ja pràcticament teníem redactat part de l'informe, amb la qual cosa l'impacte del conflicte no queda encara reflectit en aquest número. Però sí que podreu veure un conjunt d'elements que ens permeten tenir un cert diagnòstic i una certa valoració de què ha passat en l'àmbit de Nacions Unides, dels organismes internacionals, de la Unió Europea, dels Estats Units, de la reunió de la COP26 celebrada a Glasgow, etc. Com també altres sectors, fons d'inversió, etc., s'han anat mobilitzant en la línia del que aquí apuntem relacionat amb l'Agenda 2030. És un capítol especialment aconsellable, no només des del punt de vista empresarial, sinó des del barret de qualsevol persona que assumeixi una responsabilitat organitzativa tant del sector públic com del sector privat o del sector social no lucratiu per entendre en quin moment es troba ara l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. El segon capítol, el segon i el tercer capítols serien els que habitualment estem fent. El 2 és l'anàlisi de les entrevistes amb el grup d'empreses pilot, dels que hem anomenat en sentit figurat les empreses grans. Aquest és un capítol qualitatiu on, com podreu veure, bàsicament el que ens interessa és analitzar aquestes tensions derivades de la integració de la sostenibilitat en l'empresa i alhora caure en el compte de com això afecta a la redefinició del que podria ser el model de governança empresarial. Per aquest motiu, en aquestes entrevistes no hem comptat només amb la veu dels directius, sinó que hem demanat també que formessin part de les entrevistes responsables del Consell d'Administració, per veure com també l'estructura del Consell d'Administració de les empreses començaven o no a incorporar el que podríem anomenar els comitès o les comissions de sostenibilitat i el president o presidenta d'aquestes comissions que d'alguna manera han de tenir el màxim impuls en aquest tipus de qüestions. Per tant, és un capítol on podreu veure d'una manera potser més detallada què estan fent les grans empreses cotitzades a Espanya en relació justament a aquests temes. I per últim, el que seria el capítol quantitatiu que ens permet veure longitudinalment quina és l'evolució del compromís i la contribució de les empreses espanyoles a l'Agenda 2030, que és el report de les empreses en relació amb els objectius de desenvolupament sostenible. Aquí, com després us explicarà el Ferran Cortó, hem fet alguna incorporació metodològica que jo crec que és rellevant, ja s'explicarà després, simplement ara l'esmento molt de passada. En relació al nostre model d'anàlisi, recordeu que el nostre model d'anàlisi incorporava 4 P's, 4 maneres d'aproximar-nos a les empreses, el que podríem dir persones, planeta, prosperitat i principis de governança, és a dir, és creïble el compromís d'una empresa en relació amb la sostenibilitat quan analitzem quins tipus de canvis estan fent en relació amb la manera de generar riquesa, en relació amb les persones, en relació amb el planeta i amb la manera d'estructurar un bon govern. Doncs després veureu que Ferran us parlarà també d'un 5è element que hem incorporat, que és el que s'anomena habitualment l'anàlisi de materialitat. No l'explico ara perquè justament serà motiu d'explicació per part d'ell. I una altra novetat important, i amb això finalitzo aquesta brevíssima introducció, és que, com sabreu, en els darrers anys hi ha una embranzida molt forta per part del sector financer i dels fons d'inversió en fer també una aproximació a les empreses des del que podríem dir els paràmetres d'anàlisi de riscos anomenats ESG, a partir de l'acrònim Environmental, Social and Governance o Good Governance. Això per què és important? Perquè d'alguna manera aquesta mena d'aproximació a l'anàlisi de riscos que condiciona d'alguna manera després la decisió de donar o no donar inversions a les empreses té unes caracteritzacions molt semblants a les que hem vingut treballant des de l'Agenda 2030 i des de la metodologia que us acabo d'esmentar. Per tant, tenir en compte també aquesta puixança dels criteris ESG per l'avaluació de les empreses en general, ens semblava que era rellevant per entendre també quin tipus d'iniciatives s'estaven prenent en l'àmbit empresarial.
Fixeu-vos que aquesta és simplement una brevíssima introducció. Li passaré ara la paraula a la companya Ana María González, que ha sigut, d'una banda, la responsable de la coordinació de tot l'informe, a la qual vull agrair especialment una dedicació intensíssima que ha tingut en l'informe, i també sobre la qual ha pivotat la redacció del primer capítol, de la qual ella us presentarà ara algunes dades de manera molt sintètica. El tema no és estalviar-vos la lectura de l'informe, sinó més aviat donar-vos l'atractiu que el pugueu llegir. Finalitzarà després la intervenció en Ferran Cortó, que, com ha fet en altres ocasions, ha estat al darrere de tot el seguiment de les dades quantitatives i de l'informe qualitatiu, fent també, en parella amb l'Anna, les entrevistes amb pràcticament la totalitat de les empreses que van acceptar la nostra invitació, i que us presentarà també de manera molt reduïda algunes de les dades que hem anat trobant tant en la part, sobretot en la part de l'informe quantitatiu. Per tant, li passo la paraula a Anna Maria, que us explicarà ara breument algunes de les conclusions obtingudes en el capítol 2. Gràcies, Àngel. Doncs, abans d'endinsar-nos amb la identificació de les tensions des de l'Observatori, i és la pregunta que vam traslladar també al grup d'empreses pilot, ens preguntaven quins són els elements de fons, quines són les tendències que han marcat l'avançament cap a la sostenibilitat en els darrers anys, que poden haver tingut un efecte conjuntural, com ha estat el cas de la Covid al 2020, i que també tindran efectes en els pròxims anys i, per tant, seran tendències en les quals anirem veient avançaments, alteracions, potser en alguns casos moviments contradictoris, però que haurien d'impulsar la sostenibilitat. Veig que us hem fet un petit spoiler perquè ha aparegut també la darrera. Comença en aquest cas per l'agreujament de l'emergència climàtica, entesa de manera comprensiva, integral i holística, és a dir, sent conscients de tot l'impacte mediambiental que està tenint el canvi climàtic, no focalitzant-nos des de la perspectiva d'adaptació o mitigació amb mesures al canvi climàtic, sinó amb perspectiva i una mirada ampla que incorpora també la crisi de biodiversitat, una qüestió que cada cop és més rellevant en els consells d'administració de les empreses, i que donarà lloc a vinculacions amb el desenvolupament normatiu en els pròxims anys i amb alguna de les principals decisions a les quals podrien afrontar les empreses. 2025, els científics amb el darrer informe de l'IPCC ens diuen que és l'últim any per actuar, és a dir, 2025 és la data on els estats haurien de presentar els seus informes de contribucions nacionals determinades i haurien de dir com s'han d'implementar. Tot allò que es presenta com a estratègies a 2050, 2060 en el cas de la Xina, 2070 en el cas de la Índia, sense una capacitat efectiva d'implementar-ho, es situa en un escenari en el qual no serem capaços, els científics, de preveure en quina manera poden haver alteracions i l'impacte d'aquestes alteracions climàtiques. Això té lloc en un context de repunt de les emissions postpandèmia. Ens situàvem en un escenari on havíem d'aprendre totes aquestes lliçons. Sembla que no ho hem fet o no suficientment. 2020 va estar marcat per una davallada històrica de les emissions, que tot i així és inferior a la davallada d'emissions que hauríem de registrar any rere any per a complir amb els compromisos de l'Acord de París. Recordeu, limitació d'1,5 graus, màxim 2 graus, i que, per tant, en el cas de la Unió Europea i dels Estats Units no hi ha hagut un augment de les emissions similar al del 2019, però estem en un món global i Xina i Índia, per exemple, han recorregut massivament als combustibles fòssils per a recuperar la seva activitat econòmica, i això ha comportat que no puguem tenir escenaris gaire esperançadors a menys que prenguem decisions dures des de l'àmbit polític per veure de quina manera es pot avançar de manera coordinada i cohesionada entre tots aquests actors. I això ens porta al darrer punt que hem destacat, i són els compromisos de les cimeres internacionals i de vegades aquesta sensació d'encavalcament de cimeres que han de ser històriques i on l'ambició dels acords és insuficient. Ens pensàvem, i comentava Àngel, a la COP26, tenim ja tots la mirada posada a la COP27 a Egipte, però també la trobada amb els oceans que estaven ara mateix
a Lisboa, les cimeres de la biodiversitat a la Xina i d'altres dates en les quals cal demostrar aquest nivell d'ambició que van més enllà de les conclusions polítiques, sinó en plans d'acció que puguen ser monitoritzables i ens permeten avançar conjuntament. El segon dels factors des de l'àmbit de persones seria l'augment de la bretxa de desigualtat. Aquesta bretxa de desigualtat la destaquem no amb una perspectiva nord-sud global, sinó també entre regions, Unió Europea, Àfrica, Àsia, als Estats Units i també intraregional. Sabem que Espanya va ser el país en què més va caure el PIB a conseqüència de la Covid i com a aquesta circumstància se suma les debilitats estructurals de cadascun dels territoris i la crisi del 2018 on no s'havien recuperat els nivells de benestar ni de capacitat de compra. Això ens fa parlar de desigualtat d'ingressos i de renda, també de desigualtat en la distribució de la riquesa i, per tant, ens semblava especialment rellevant incorporar el concepte d'equitat climàtica o justícia mediambiental, que molts cops l'associem a estats més vulnerables als efectes del canvi climàtic, però on tenim dades del World Inequality Report o de les desigualdades matan d'Oxfam que ens diuen que el 10% de la població més rica és responsable del 50% de les emissions globals. Per tant, aquest factor ha d'estar molt present a l'hora de definir estratègies per veure quins són els mecanismes de transició justa i on hi haurà, quins grups de població es poden veure més exposats a tots aquests canvis. I ho hem d'abordar amb una mirada de nou integral. No estem parlant només de feines que es poden automatitzar, sinó també de qüestions que afecten a treballadors qualificats i que potser les seves habilitats deixaran de ser necessaris en la manera que les coneguem o els seus mitjans de vida es poden veure seriosament alterats. I això ens portava a un dels darrers punts, amb el reforç del lideratge polític a favor de la transició sostenible. De nou voldríem expressar-ho com una tendència anterior a la Covid. El Pacte Verd és anterior, és de 2019, és una mica anterior a l'impacte de la pandèmia. També ho és la llei climàtica, en aquest cas de la Unió Europea, per assolir un escenari d'emissions netes al 2050 i tots els plans que s'estan desenvolupant, del Fit for 55, etc., és a dir, la reducció del 55% de les nostres emissions d'aquí en aquell escenari. A aquestes qüestions hem d'afegir l'impuls que van representar el mecanisme de recuperació i resiliència, els fons Next Generation, i com a l'informe hem recollit la visió tant de les patronals, en aquest cas de la COE, però també de moltes associacions de petites i mitjanes empreses, demanant que hi hagi un desbloqueig dels fons més àgil. Fins ara hem vist una assignació dels recursos relativament que s'ha anat produint amb els PERTEs i amb altres subvencions, però la capacitat d'execució d'aquests fons, la disposició dels recursos, encara no ha arribat al gruix del teixit empresarial. I per últim, en aquest cas, hem destacat, i molt amb l'enfocament en el sector privat, l'alineament de la visió dels inversors, que han fet les seves pròpies anàlisis de riscos de totes aquestes qüestions sobre on tenen els actius i com les empreses es veuen obligades i incentivades al mateix temps a reorientar els seus models de negoci. En aquest escenari també hi ha una visió proactiva on el sector privat es corresponsabilitza del canvi i en forma part. Aquest era un dels lemes i les aspiracions de l'Agenda 2030 que convidava al sector privat i a la societat civil, on amb l'informe Edelman, que també hem recollit a l'informe, hi ha una confiança reforçada de la societat en el sector privat, en la seva capacitat d'innovar, en la seva capacitat de canvi i a la qual, en clau d'alerta, hauríem de sumar també de la transparència i de retre comptes i, per tant, un auge de les estratègies ESG que continuarà en els pròxims anys. Amb una visió interna des de les empreses i quins són els desequilibris que es poden donar amb tota aquesta transició que no és senzilla, hem destacat quatre punts que us presentaré ara. Per un costat, la confrontació de la visió a curt i a llarg termini, com responem a les necessitats que tenim ara mateix, amb les obligacions contractuals i en el context de seguretat jurídica en què ens trobem. Parlem de regulació que vindrà, però no la tenim tota en aquest moment i, per tant, en les dificultats de reorientar
els models de negoci, amb una tendència encara vigent de prioritzar el benefici econòmic, en molts casos justificats o argumentat en clau d'apalancament per a després tenir la capacitat de fer les inversions necessàries, amb una dificultat de les col·laboracions dins de la cadena de valor per molt que siguin necessàries, principalment l'acompanyament als proveïdors, i que és especialment rellevant en un país com el que ens trobem, amb un 99,8% de pimes. Aquelles empreses capdavanteres han de posar a disposició els recursos, els mecanismes, en molts casos processos, per acompanyar a tots aquests proveïdors i no reforçar l'efecte de deixar algú enrere o els conceptes de perdedors de la globalització que no poden sinó generar més sensació de frustració i de polarització de la que comencem a experimentar. I el mateix amb l'anticipació de normes. Hi ha una finestra d'oportunitat especialment per les grans empreses per a situar-se en sostenibilitat i també per a situar o fer arrossegar els seus proveïdors. El tercer factor són els patrons de consum dels consumidors, que quan llegim enquestes i es fan sondejos es troben majoritàriament favorables a la transició sostenible, a canviar les seves pràctiques, especialment hem destacat generacions més joves, millennial o Z, però que no sempre fan honor d'aquesta voluntat amb les seves decisions després de consum, de compra, de serveis, etc. I per tant això pot generar que algunes iniciatives punteres d'algunes empreses no troben suficient eco i que en molts cops les demandes dels consumidors tampoc no vinguen acompanyades del sector privat. I en aquest cas, l'aparició de nova regulació, com comentàvem ara, regulació que no està acabada i que, per tant, comporta aquests escenaris on la presa de decisions de les empreses en clau de seguretat jurídica pot ser molt més difícil. Hem destacat el desenvolupament de la taxonomia europea, la verda, en aquest cas, és la que coneguem una mica més, amb el primer paquet climàtic, el segon encara està en discussió i és el que fa referència a l'aigua, a la contaminació, a l'ús de la terra i els oceans. Hi ha una taxonomia social encara menys desenvolupada i que tindrà avisos de desenvolupar-se en el pròxim any o any i mig. La revisió de la directiva de reporting no financer, aquí la teniu amb les sigles noves, que és la de sostenibilitat corporativa, i després una sensibilitat que ens han traslladat aquestes empreses del grup pilot i és la fragmentació de la legislació entre territoris. Les empreses entrevistades ens diuen que conceben estratègies de sostenibilitat globals que han d'aplicar a Europa, que han d'aplicar a Amèrica Llatina o a l'Àfrica, però en uns contextos molt diferents i amb unes obligacions legals molt diferents de compliment en un costat i un altre. Si això ho portem a casa, ens trobem que aquesta regulació, en el cas de l'europea, pot ser més o menys ambiciosa a Espanya, a França, a Itàlia o a Dinamarca, però que a més també tenim un context nacional amb un context autonòmic i un context local que fa que la legislació es vagi adaptant i fragmentant en algunes circumstàncies i això dificulta una mirada potser més coordinada d'aquesta adaptació. Els avenços en la governança empresarial de la sostenibilitat, és a dir, com totes aquestes qüestions que estem comentant es traslladen a la presa de decisions de les empreses. I aquí destaquem en primer lloc el rol creixent del Consell d'Administració. No és tampoc una circumstància que ens pot sorprendre, és a dir, és una tendència que va reforçant-se des de 2012 amb la recomanació de la Comissió Nacional de Mercats i Valors, en què la sostenibilitat pren forma en les diferents comissions delegades amb noves atribucions. Encara no hi ha una forma unívoca de definir en quina comissió es tracta la sostenibilitat, sinó que pot ser amb nomenaments i retribucions, per tot allò que té a veure amb la remuneració variable dels directius, consellers o nivells menys 1, amb la comissió pròpiament de sostenibilitat o de RSC en alguns casos i amb aquelles vinculades a l'auditoria o al compliance i que precisament es reforcen amb l'augment de la regulació que han d'assumir les empreses. D'altra banda, la importància del lideratge i compromís del CEO, és a dir, un lideratge que no és contradictori amb una visió bottom-up, però sí que aquesta visió des de dalt
fa o pot garantir una millor transversalitat de la sostenibilitat a dintre de les empreses, unes dinàmiques de treball, de retre comptes i de col·laboració diferents als comitès de direcció, comitès executius i, per tant, el deixar de treballar de forma aïllada des d'àrees de negoci o àrea financera o àrea de sostenibilitat i afavorir aquest intercanvi de coneixement també. D'altra banda, un aspecte específic, com són l'augment dels plans de descarbonització. Aquí també us volem traslladar una bona notícia i és que les empreses entrevistades ens deien un cop hem sigut capaços de posar i activar aquests plans, ens hem adonat que els complim a un ritme més ràpid del que esperàvem. Per tant, aquells que tenien objectius a 2020 els han pogut reformular, aquelles empreses que els tenien a 2030 en alguns casos també els han pogut reformular. L'actuació en l'àmbit de la sostenibilitat encara està molt vinculada a medi ambient i aquesta és una qüestió que hauria de transformar-se per encabir amb la mateixa rellevància l'àmbit social i l'àmbit de la governança i que també s'alinea, com dèiem ara, amb els compromisos polítics globals en aquest canvi. I per últim, un factor que té dues vessants i que pot semblar obvi, però el voldríem explicar d'una altra manera. Els diferents sectors d'activitat es veuen confrontats a necessitats diferents, amb models de treballar i d'implantació en el territori diferent, i això fa, per exemple, si us fixeu en el Plan Espanya Puede, que es distingeix automoció, turisme, agroalimentari, com a sectors palanca. D'altres sectors, com el de l'energia, l'oil and gas, es poden veure confrontats a necessitats específiques i tenim uns fons de recuperació que poden primar uns aspectes sobre altres sense oferir una alternativa a tot aquell sistema econòmic que està creat i que de cop i volta es podria veure empetitit sense tenir la capacitat de transformar-se al mateix ritme. I d'altra banda, l'aparició de marcs de report específics. En el cas del GRI, que és el més utilitzat a Europa, hi ha hagut el llançament de recomanacions per a reportar de manera específica en alguns sectors, potser el cas de l'agroalimentari, però també d'altres, seguint els models com per exemple de SASB o intentant posicionar-se i donar respostes quan no han nascut específicament enfocats a aquestes qüestions, com podria ser, per exemple, el Science-Based Target. Ferran, gràcies. Doncs justament aquesta vessant del report no financer que ara comentava l'Anna, estem veient que hi ha moviments tectònics en el sector del reporting, el que és el SASB, que seria l'americà, i la Value Reporting Foundation estan tendint a aliar-se per aconseguir d'alguna manera aquesta divulgació d'informació no financera sectorial, i en paral·lel a tot el món europeu, diguéssim, el GRI s'està consolidant com el marc inequívoc de report no financer. L'Anna ha comentat també que s'estava revisant la directiva europea, que és un element molt important, com veurem ara, perquè s'està treballant molt des que va sortir l'any 2014 a nivell europeu i es va integrar en la regulació europea espanyola el 2018. Hi ha hagut moltíssim canvi i nosaltres el que tractem de fer en aquesta tercera part cada any és d'alguna manera recollir els avenços que s'estan donant en matèria regulatòria de reporting no financer, perquè de tots els elements de la sostenibilitat corporativa, d'alguna manera la divulgació no financera és per ara l'únic element que ens permet tenir una imatge d'alguna manera propera a la comptabilitat financera des de la perspectiva de la sostenibilitat, i estem veient que cada vegada més aquesta divulgació serà integrada entre l'àmbit financer i no financer. Ja portem 5 anys, els resultats que recullen en aquesta tercera part no m'hi detendré perquè em faltaria molt temps, però sí que és important tenir present que estem intentant agafar la foto en moviment des de fa 5 anys i que una de les principals virtuts d'aquest observatori, entre totes les que ja ha apuntat l'Àngel, és justament que quan arribem al final de l'Agenda 2030, si tot va bé i hem anat fent tots els informes, doncs haurem tingut una radiografia bastant fidedigna de quina ha estat l'evolució de les diferents dimensions de la sostenibilitat en l'àmbit de l'empresa espanyola. La primera bona notícia, d'alguna manera, que hem de destacar en aquest 5è informe és que estem arribant ja a uns nivells de menció dels ODS i de report de les empreses cotitzades espanyoles molt elevats.
tingueu en compte que el 2021 la mostra que teníem era de 117 empreses i 100 ja han presentat informes de divulgació no financera. Els 17 que falten necessitaríem una anàlisi molt més profund per saber per què no ho han publicat, però en tot cas veiem que des que vam començar l'any 2017 fins ara ens trobem pràcticament al 90% de publicació de memòries de sostenibilitat. I al mateix temps les mencions dels ODS, com veieu, han anat augmentant, estem pràcticament al 80%. Sí que és veritat, i ho veureu a l'informe, que aquestes mencions no sempre tenen ambició divulgativa, és a dir, no sempre es centra en el detall de què s'està fent per les diferents metes dels ODS, moltes vegades simplement es menciona i allà es deixa. Us deixarem l'informe que ja heu pogut agafar perquè pugueu mirar aquest detall, però la tendència segueix sent positiva. Els ODS més mencionats, els que mencionen més del 60% de les empreses i que podem dir que són els principals, són el 8, el 9, el 13 i el 17. No interpretem que això és degut d'una banda que toca el core business de les empreses, tots aquests elements de treball decent, d'innovació, d'acció climàtica, etc. També són els aspectes més mediàtics ara mateix i que estan sotmesos a més escrutini mediàtic cap a les empreses. Després hi ha uns ODS ascendents, que són aquells que hem vist que des de 2017 han augmentat les seves mencions més d'un 40% i els hem volgut apuntar aquí. Per això es duplica, per exemple, l'ODS 8, perquè d'una banda és un dels més mencionats i de l'altra és un dels que més ha crescut en els últims anys. I finalment hi ha uns ODS postergats que caldrà veure, caldria analitzar en profunditat per què les empreses d'alguna manera es desvinculen dels primers ODS vinculats a la pobresa i a la fam i també de la vida submarina. Sembla que hi hagi menys ramificacions directes de la intervenció de les empreses cap a aquests àmbits, però cada vegada veiem més que tot està molt interrelacionat i que actuar en un ODS moltes vegades té implicacions per altres. I per tant, en algun moment haurem de veure que aquests ODS postergats passen a millors posicions. Recuperant una miqueta el model d'anàlisi que ha presentat l'Àngel abans, simplement no hi entraré en el detall, també teniu cada dimensió detallada dels aspectes que tracta en l'informe, simplement dir que generalment ens hem centrat en la governança, el planeta, la prosperitat i les persones, però l'any passat ja vam introduir en el centre d'aquesta flor la materialitat i aquest any no només hem continuat mantenint-la aquí, sinó que l'hem reforçat, sobretot hem reforçat la intervenció nostra en el que és l'anàlisi de totes les memòries de sostenibilitat. El que volem analitzar, el tema de la materialitat fonamentalment es refereix a la identificació de tots aquells aspectes de sostenibilitat que siguin rellevants pel core business de cadascuna de les empreses. La materialitat d'una empresa del sector agroalimentari és diferent a la materialitat d'una empresa vinculada a l'oil and gas, per exemple. A partir d'aquestes visions sectorials d'on es produeixen impactes positius i negatius, les empreses haurien d'identificar el que anomenem la doble materialitat i que és un concepte que s'introduirà en la propera revisió de la directiva europea i que ja no només té a veure amb els impactes que l'empresa genera, impactes negatius o positius que l'empresa pot generar en el seu entorn, sinó també en com els impactes, els riscos associats a les qüestions de sostenibilitat, com podria ser el canvi climàtic, les desigualtats socials, l'augment de la pobresa global, etc., poden afectar la performance o el comportament de l'empresa privada. En aquesta segona dimensió té un caràcter financer, d'alguna manera, i cada vegada s'està associant més a la performance econòmica. Per tant, d'alguna manera, aquesta serà la tendència que veurem els propers anys, en veure com impactem nosaltres com a empreses i com els efectes de l'entorn poden impactar el nostre negoci. Llavors, les variables que hem utilitzat per interpretar d'alguna manera el report de les empreses cotitzades en aquesta dimensió els hem agafat del protocol del GRI, que és el més utilitzat i el més rigorós des del nostre punt de vista. I hem vist que les empreses fan anàlisis de materialitat, pràcticament el 90% de les empreses fan anàlisis de materialitat. Aquí teniu també una interpretació sectorial i podem veure que, excepte els serveis immobiliaris que estan molt enrere, tots els altres estan fent anàlisis de materialitat. Tanmateix, quan entrem en el detall de com desenvolupen aquests anàlisis de materialitat, veiem que no estan seguint el protocol d'alguna manera estipulat pel GRI
que el que ens demana és que hi hagi, primerament, un procés d'identificació de quins són els stakeholders més impactats i que més poden afectar el negoci de l'empresa, que després hi hagi una participació directa d'aquests stakeholders, això és el que veieu a la part inferior dreta de la diapositiva, una participació directa d'aquests stakeholders en el procés d'identificació dels temes materials i finalment que es descriguin els canals de comunicació amb tots aquests actors de manera que l'anàlisi de materialitat es pugui anar renovant periòdicament al llarg del temps i aquest procés de reflexió sobre els impactes positius i negatius que genera l'empresa pugui ser un procés constant adaptable a les dinàmiques canviants que hem especificat i que ha comentat l'Anna en la sessió anterior. Veiem que quan entrem en el detall són menys les empreses que desenvolupen aquests exercicis. Un altre element interessant que se'ns va acudir aquest any i que creiem que pot tenir una rellevància, sobretot des de la perspectiva d'obtenir una imatge general sobre com les empreses estan intervenint en l'ESG, veiem que els aspectes mediambientals estan molt integrats en els anàlisis de riscos de les empreses, però que tanmateix els aspectes socials encara no tenen el mateix nivell d'importància pels riscos de les empreses. Pensem que això és una qüestió més de que és molt més fàcil d'interpretar un risc d'un actiu, per exemple, que pot estar amenaçat per desastres naturals associables al canvi climàtic, que vincular la desigualtat per exemple, a l'amenaça o la supervivència del model de negoci d'una empresa. Veurem com els propers anys també aquesta taxonomia social que s'està desenvolupant des de la Unió Europea anirà guanyant força i anirem veient com els anàlisis de riscos desitjablement també vincularan la qüestió social. I la de la governança estaria entremig. Per mantenir-nos en el temps que havíem compromès i no fer aquest matí més pesat del compte, el que faré ara és un petit resum del que hem comentat ara, a mode de tancament, abans de deixar pas a les preguntes que pugueu tenir. Una miqueta el fil argumental que volem traslladar després de tota aquesta anàlisi d'entorn, de tendències, de documentació, d'entrevistes amb les empreses cotitzades, preguntant directament als responsables de sostenibilitat i als membres del Consell d'Administració i també del reporting no financer, ens estem adonant que hi ha una tendència a consolidar el discurs de la sostenibilitat, és a dir, ja no hi ha marxa enrere en aquest camí, això és el que es traslladen tota la documentació i les persones que hem entrevistat, però el gran repte que tenim per davant ara mateix és justament passar del discurs a l'acció. Hi ha molts elements dels que ha anomenat l'Anna en els anàlisis que el que faran és traslladar dilemes molt importants, no només ètics, sinó també entre les diferents dimensions de la sostenibilitat, l'econòmica, la mediambiental, la social, etc., els traslladen als despatxos dels directius privats i per tant hi ha d'haver algun sistema de sistematitzar aquesta presa de decisions. Amb tot aquest context no ajuda als canvis geopolítics que estem veient, la geopolítica de l'energia i la geopolítica dels recursos naturals seran qüestions que afectaran directament els negocis de les empreses. Ho estem veient amb l'augment de les matèries primes i és una tendència que molta gent apunta que ja no tornarà enrere perquè estem arribant als pics de moltes matèries primes. D'aquí també la necessitat europea de redefinir la seva política industrial comú, etc. Tot això afectarà directament a l'actuació empresarial, també evidentment en funció del sector. I finalment, com a recomanació final i també fruit de les entrevistes que hem anat fent, el que diríem és que d'alguna manera els models de lideratge d'aquestes empreses que fins ara han sigut molt mecanicistes, si voleu, des de la perspectiva del directiu d'una empresa que es responsabilitza dels èxits i fracassos dintre els contorns de la seva organització, el que veurem o les dinàmiques que veiem també en l'àmbit acadèmic és que aquests líders cada vegada hauran d'integrar més la visió de l'entorn dintre de la performance de la seva empresa, entorn social i entorn mediambiental, i hauran primer d'entendre bé el diagnòstic en el que ens trobem, un diagnòstic canviant, i després ser capaços de dirimir aquestes tensions constants amb les que es trobaran, i aquí creiem que les aliances i la cooperació amb altres actors de les cadenes de valor, sector públic, tercer sector, etc., cada vegada guanyaran més importància. Aquest seria el resum i, si us sembla, li dono la paraula a l'Àngel Pes, que farà la clausura d'alguna manera d'aquesta intervenció.
Àngel, abans que acabessis, m'agradaria també agrair a la resta de participants de l'informe. Nosaltres som tres membres de l'equip, però també hi ha el Marc Guinjoan, el Marc Castellón, el Borja, la Judit, que ens ha ajudat, la Manuela, que està allà sempre amb nosaltres, ens veure des de la perspectiva del disseny, i agrair tot l'equip, que això és una feina que portem fent des de fa molts anys i ja ens estem consolidant. Un darrer agraïment, si em deixeu, i és a títol particular que el tancament o la cloenda que farà l'Àngel Pes coincideix també amb la finalització de la seva responsabilitat com a director de l'Observatori. Ens ha acompanyat durant 6 anys llargs, amb un bon criteri, amb el seu suport constant, i jo crec que també és important que agraïm el compromís que ha desenvolupat pràcticament al llarg d'aquests 6 anys. Àngel, veritablement sentim pena perquè ho deixis i en tot cas agrair-te moltíssim que ens hagis acompanyat durant tot aquest temps. Moltes gràcies, Àngel. Jo volia començar les paraules abans de saber que l'Àngel em dirigiria a aquest carinyós adeu-siau o fins a la propera, felicitant els autors de l'informe. Aquest és un dels motius també pels quals crec que la meva marxa, diguem, de la direcció de l'Observatori és simplement una qüestió de tipus personal que no influirà en absolut en la marxa de l'informe, de l'activitat, perquè és una marxa que està absolutament en mans de l'equip que l'ha presentat, aquest 5è informe, i que acredita una extraordinària qualitat tant de treball d'investigació, d'anàlisi de les memòries, de les converses amb les empreses del grup pilot, etc., com d'elaboració acadèmica, perquè a part de veure els fets també s'han de saber interpretar, i l'informe crec que combina molt bé aquestes dues qüestions, és a dir, utilitzar les dades disponibles en la mesura del que és possible per la dimensió de l'equip que està elaborant l'informe, i a més treure d'aquestes dades unes conclusions basades en criteris analítics sòlids. Aquesta és diguem-ho així, el que defineix la qualitat de l'informe. Jo per acabar, per cloure l'acte actual, un cop fet aquesta felicitació als autors pel treball que han realitzat durant aquest any, igual que els anteriors, he volgut agafar la primera diapositiva que l'han tret, a veure si la posen, aquesta, que em sembla que és un bon resum del que ha estat l'Agenda 2030 fins ara, des de l'any que va començar l'informe, que és l'any 2018, amb les dades de l'any 2017. Penso que cada un dels informes reflecteix molt bé quin era el tema central de l'any. L'any 2018 era, evidentment, la divulgació de l'agenda. S'havia aprovat feia 3 anys i pràcticament molt poca, sobretot dins de l'àmbit empresarial, tot el teixit de pimes, per exemple, desconeixia completament encara què era, i fins i tot en molts àmbits de l'administració, malgrat haver estat votada pels estats a Nacions Unides, era un element absolutament secundari dins de les polítiques públiques. A l'any 2019, emfatitzar el paper transformador, és a dir, anar subratllant què és el que exigia l'agenda, que en definitiva el que ens exigeix és transformar substancialment tot el model econòmic i també amb les implicacions que això té sobre els sistemes de governança, és a dir, no solament l'econòmic, sinó també el model polític i el model fins i tot de comportament social, perquè també afecta, òbviament, els consumidors, és a dir, els ciutadans. L'any 2019, la necessitat d'accelerar la implantació de l'agenda. L'any 2020, la rellevància del Covid, aquest com a element fonamental. Aquest últim informe, les tensions que provoca ja l'aplicació de l'agenda, és a dir, el veure que no és un procés senzill, sinó que és un procés molt complex que afecta molts interessos i molts hàbits. Jo crec que és més important
l'afectació que fan als hàbits, perquè és més difícil. Els interessos es poden adaptar ràpidament o molt més ràpidament que no pas realitzar els canvis d'hàbits que es necessiten per assumir el que és l'agenda. Jo, per acabar, doncs, el que suggeriria és un tema per l'any 2023, que és el proper informe. Espero que l'equip en prengui nota i en faci l'ús que cregui oportú, però en tot cas jo apuntaria que, igual com l'informe de l'any passat, el resum era la rellevància de l'Agenda 2030 en el context post-Covid, l'any 2023 probablement convindria que el títol o el headline de l'informe fos la rellevància de l'Agenda 2030 en el context de la guerra d'Ucraïna, perquè de la mateixa forma que el Covid no va ser neutral en l'aplicació de l'agenda, va tindre conseqüències importants en positiu i en negatiu. En negatiu, evidentment, l'increment de la mortalitat, l'increment de l'atur, els problemes derivats, tot el que diuen els ODS sobre la salut global, evidentment va rebre un cop important amb l'esclat de la pandèmia, però d'altra banda també va suposar una reducció dràstica de les emissions, una acceleració dels processos de digitalització, amb el qual també suposa una simplificació i un modus, diguem-ho així, de vida més sostenible, tota la qüestió del treball en remot, etc. Totes aquestes qüestions que s'han convertit en part en un hàbit es van accelerar molt gràcies a la Covid. La guerra d'Ucraïna tampoc serà neutral per l'Agenda 2030. És a dir, què és el que hem de fer, com es pot interpretar en termes d'Agenda 2030 els efectes de la guerra d'Ucraïna. Hi ha algunes preguntes òbvies, no? Com hauria d'acabar aquesta guerra perquè l'impacte sobre l'agenda sigui el menys negatiu possible? Hauria simplement d'acabar i punt? O és important com acaba? Totes aquestes qüestions seran qüestions, crec, enormement rellevants, perquè els canvis que implicarà aquesta guerra en la gestió política, diguem-ho així, és a dir, tenen un impacte directe també en les cadenes de subministrament, per exemple, de les empreses, tenen un impacte directe en l'ús de l'energia. Per exemple, Alemanya està replantejant tornar a obrir les centrals de carbó perquè si ha de renunciar al gas que prové de Rússia, naturalment no es poden quedar sense cap font energètica i naturalment la substitució del gas per energies renovables o per una altra font de subministrament de gas no es fa d'un dia per l'altre. Mario Draghi deia que els italians deia que la guerra d'Ucraïna el que plantejava és que s'havia de triar entre la llibertat i l'aire condicionat. És a dir, que amb una imatge gràfica del que suposava renunciar al gas rus a canvi de defensar els valors de la Unió Europea, en definitiva. És a dir, aquest tipus de qüestions naturalment ja estan avui en dia sobre la taula. Això no està reflectit en l'informe que avui es presenta pel que han explicat, perquè correspon a l'any passat, que encara no hi havia la guerra d'Ucraïna, però l'informe de l'any que ve, que es basarà en les dades d'aquest any, sí que haurà de reflectir necessàriament no solament el que fan les empreses, que això sempre forma part de l'informe, sinó també com l'evolució del context condiciona l'aplicació, el desenvolupament d'aquesta agenda, i en aquest cas el context vindrà absolutament marcat per l'impacte que té aquesta guerra. Jo, després de fer aquesta recomanació, repeteixo un cop més l'agraïment també a la Fundació La Caixa, que en definitiva l'informe existeix gràcies a la voluntat de la Fundació de donar suport a aquest projecte des del primer moment i a més de facilitar-nos la difusió i el local per la presentació, doncs evidentment forma part dels programes que financia la Fundació La Caixa, i agrair també naturalment a la Bàrbara Palacios com a directora de Caixa Fòrum Macaya el seu suport i desitjar-vos als autors una continuïtat
plena d'èxits en l'elaboració de l'informe. Moltes gràcies a tots. Em diuen que ens queden encara uns minutets, 5-6 minuts. Estem oberts si voleu plantejar qualsevol comentari, opinió o dubte que tingueu sobre la primera exposició. Teniu també segurament l'informe a les mans. Veureu que el que m'ha explicat és una petita part del que recull l'informe. Per tant, no sé si sobre el mateix teniu algun interès especial en comentar alguna cosa. Sisplau. Sí, hola. Mira, he apuntat aquí un dels tensions o freds que hi havia a l'agenda de sostenibilitat a les empreses és el tema reorientar el model de negoci o prioritzar benefici econòmic. Eren dos de les primeres tensions o frens que hi ha. I després hi havia un que el baix impacte que té la sostenibilitat a les pautes de consum. Seria un altre dels frens o de les tensions. Però al final, tot, o sigui, tant la reorientació del model de negoci com la baixa impacte de la sostenibilitat en les pautes de consum, al final tenen impacte en la priorització del benefici econòmic. És a dir, si la gent prioritzés, si la seva pauta de consum estigués alineada amb sostenibilitat, tindria impacte sobre el benefici econòmic, i si poguéssim reorientar models de negoci també tindria impacte sobre el benefici econòmic. Al final estem parlant de benefici econòmic de les empreses. I com que al final els plans de sostenibilitat l'han de fer les empreses, potser el que s'ha d'intentar demostrar a les empreses és que l'agenda de sostenibilitat té impacte real sobre la creació de valor a l'accionista. I és un focus on no hi ha massa informació, no es posa massa èmfasi, i potser sí que, evidentment, és important demostrar l'important de la sostenibilitat, però com que qui ho ha de fer són les empreses i al final hi ha accionistes, i no tothom està a borsa, perquè al final a borsa, si a través del Dow Jones Index tu tens una creació de valor, però les empreses que no són públiques, el tema és poder-los demostrar que la sostenibilitat els crea valor a través d'innovació, a través de retenció, a través de diverses palanques. Llavors jo crec que allà seria un focus interessant d'aplicar coneixement i dades i treure coneixement per això que les empreses vegin que la innovació, la retenció, el valor de marca creen valor a l'accionista i és la palanca important perquè elles al final estiguin apostant a la sostenibilitat. És un comentari per reflexionar, no sé què opineu. A l'espera dels punts més concrets que pugui fer l'Anna en relació amb els primers comentaris que feia vostè sobre algunes de les tensions de l'informe, sí que jo penso que la seva pregunta és pertinent perquè justament el que estem discutint en l'àmbit acadèmic des dels anys 90, però en l'àmbit empresarial des de l'agost del 2019, agost del 2019, gener del 2020, agost del 2019 la Business Roundtable, la patronal nord-americana, i gener del 2020 des de la trobada de líders empresarials del Fòrum Econòmic Mundial, és justament aquest pas d'un model, un paradigma d'entendre l'empresa com a el que s'anomena el shareholder capitalism, el capitalisme dels accionistes, a un model dels stakeholders capitalism, que seria, com ha dit el Ferran en una part de la seva explicació, en l'anàlisi de la materialitat, com l'empresa ha de tenir en compte la creació de valor per tots els grups d'interès, inclòs també el medi ambient, amb els quals impacta i es relaciona. Jo crec que aquest canvi de paradigma queda molt reflectit, aquesta transició cap al canvi de paradigma queda molt reflectit en les tensions. Voldria posar-li només un exemple perquè això quedi més reflectit. Posem l'exemple d'una empresa química d'origen alemany que ho està fent molt bé, que és BASF, l'empresa aquesta que s'anomena BASF. BASF genera a l'any 60.000 productes. D'aquests 60.000 productes, tots fins ara són rendibles i alguns són sostenibles i altres no. El que està fent BASF és analitzar tots els productes que no són sostenibles però que són rendibles, quants poden començar a ser sostenibles i els que no ho són ho deixaran de fer. Però el paradigma del qual parteix encara és prioritat la rendibilitat. Ara posem l'exemple d'una empresa
una startup catalana que s'anomena Eura i que produeix productes que imiten la carn, tant de vedella com de porc, i que es deriva bàsicament de vegetals. Per a aquesta empresa, l'ordre de prioritat és la contrària. No fem res que inicialment no sigui sostenible i a partir d'aquí ha de ser rendible. És a dir, el canvi de paradigma significa que per moltes empreses les tensions que ha explicat Anna és que justament encara el factor de la rendibilitat pesa massa o més que el factor de la sostenibilitat. I per tant, el canvi de paradigma significaria el dir no només que és important per obtenir més benefici per l'empresa, sinó com l'empresa pot contribuir a la millora social i medioambiental alhora sent rendible. Aquest canvi de paradigma és el que genera ara mateix les tensions. Per què? Perquè ni les empreses ni els seus directius estan tots encara, ni en el món, des del punt de vista territorial, alineats en la mateixa sintonia d'ona, sinó que hi ha, per dir-ho així, com velocitats diferents. Però em sembla que l'exemple era important per entendre que un col·lectiu de gent generacionalment més jove, amb talent i que representaria la generació Z, ja està fent aquest canvi. És a dir, aquesta empresa catalana, Eura, no es planteja fer res d'entrada que no sigui sostenible. I a partir d'aquí es planteja si és rentable, no la inversa. La qual cosa no li treu mèrit a una empresa com BASF, que produeix 60.000 productes l'any, sinó que el que està fent BASF és decidir abandonar productes que són altament rendibles però que considera que no són sostenibles. Em sembla que és un element per entendre com justament aquest canvi del shareholder capitalism a l'stakeholder capitalism no és ni en la teoria ni, com ha dit el Ferran, en la pràctica, en l'acció, tan fàcil de fer, però que aquí ens juguem una mica al futur. Molt bé, doncs si no tenim cap qüestió, primer agrair-vos moltíssim, malgrat aquest període que no sabem si és post-Covid o encara Covid, que ens hàgiu fet la confiança d'acompanyar-nos i esperem poder-nos convocar de nou aquí d'aquí un any amb l'informe número 6. Esperem que no només parlant de l'impacte d'Ucraïna, sinó havent deixat enrere el conflicte d'Ucraïna. Moltíssimes gràcies a tots.